Un amor en un temps. Quin temps? O quin amor? Un amor inserit per a sempre en la història. El monestir de Santa Clara creixia en l'aire. El tiris ple de gent, la pudor de la gent. Les parelles eixien, duien les galtes roges, les mares no sabien què fer per a sopar, els pares escoltaven ràdios estrangeres i tots pensaven que era cosa de 4 dies o de 4 setmanes a més posar. Qui sap? Els fills feien l'amor en el buc de l'escala. El pare raonava amb la mare a la cuina. Envellia la mare sobre els perols absurds. Blanquejaven les grenyes damunt l'os del seu front. Cosa de 4 dies o de 4 setmanes, i passaven els dies, les setmanes, els anys, i la marxa de Maó pel continent de Xina. Després vingué Corea, després vingué Vietnam. El pare es va morir la mare, la filla es va casar amb un altre. Anys després, algunes voltes trobava aquell primer amat. Cosa de 4 dies o de 4 setmanes, com si entre ells no hi hagués hagut la intimitat en el buc de l'escala. Raunen dels seus fills. El meu va a l'institut, la meua té pallada. Han guanyat una trista, bruta civilitat. Dempeus en el carrer, raunen quan es troben, i cadascú segueix després el seu camí. Oh, l'amor inserit, quina cosa, en la història.